parla de l'inevitable pas del temps i es diu efímer. És no dir-te mai que tot sempre acaba, que la memòria també crema en flames. És no dir-te mai que tot és efímer. Em sap greu, però no ens queda cap refugi. I caminem amb la por entre les ungles, i caminem amb la pell gratinada de cops, de buits, de sang i de preguntes. És no dir-te, tenir-te ni abocar-te, perquè tot, algun dia, sempre marxa. I correm perquè volem viure encara, i correm per evitar l'impossible amb les mans ancorades a una terra de submissions, de comiats i de pèrdues. Solament la mort ens conserva en vida.